Vàter, suposo que molt content perquè aquest any és el primer any que es fa aquí a Barcelona únicament, abans es feia a Barcelona i a Berlín, suposo que molt content. Home, sí, per nosaltres és una gran satisfacció. Brett Vàter, que va néixer a Colònia, s'ha anat desenvolupant a Berlín, finalment va començar a compartir Berlín i Barcelona i han optat finalment per concentrar-ho tot a Barcelona. Això és una gran notícia, em sembla que per Brett Vàter i també per la ciutat de Barcelona. No? Sobretot pel turisme. Home, pel turisme i per la centralitat i capitalitat que ens genera sent una mica la capital de la moda aquests dies, no? Pel que estic veient, això està molt ple de molta gent. I per tant, confirma el nostre paper com a ciutat, que en molts aspectes podem ser capital, no? Ja no només del sud d'Europa, sinó en aquest cas, per exemple, d'Europa. I vostè ja ha començat a mirar alguna peça de roba per vostè? No, la veritat és que jo no em puc dedicar a veure això, però sempre he de dir que és una fira divertida de visita, perquè aquí aprens bastant. Les coses es mouen molt, es mouen en un sentit de molta professionalitat, molt combinable amb una fira que és divertida, entre altres coses, i que és veritat que ells cada edició innoven, i per tant és un nou format de fira interessant. Em sembla que altres conceptes de fira segurament aprendran d'aquí.